Sabies que per cada euro de finançament públic que rep l'Hospital Clínic de Barcelona en retorna 2,35 a la societat en forma de valor social? Un estudi pioner a Catalunya, realitzat per l'Hospital Clínic de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra Barcelona School of Management, demostra que l'any 2023 l'hospital va generar un valor social integrat de 1.753 milions d'euros. Què vol dir exactament això? Què és el valor social integrat? Normalment, en els informes econòmics només es recull el resultat comptable, però el valor social integrat va més enllà. Permet quantificar i traduir en euros l'impacte real, tant tangible com intangible, que l'hospital genera per al conjunt de la societat. La mesura d'aquests impactes ens demostra que la sanitat pública no és només una despesa, sinó una inversió altament rendible. I on va parar tot aquest valor? El gran protagonista d'aquest impacte és el pacient. Dels 1.753 milions d'euros, més de 1.000 milions van directament a millorar la vida de pacients i usuaris, principalment a través de l'atenció mèdica directa, però també millorant l'accessibilitat i estalviant temps i diners en els desplaçaments, com per exemple una telemedicina. Però l'hospital també genera valor per altres grups d'interès, com per exemple els professionals, amb prop de 300 milions d'euros, o els proveïdors, amb uns 100 milions d'euros, constituint-se com un autèntic motor per a l'economia. I a més, contribueix a la sostenibilitat del sistema, retornant a les administracions públiques prop de 300 milions d'euros, de manera directa i indirecta. Aquest informe és un punt de partida, però marca un abans i un després, demostrant que és possible mesurar tot allò que tot sovint resta invisible. L'Hospital Clínic de Barcelona consolida així un model sanitari que posa les persones al centre i quantifica de manera objectiva el valor incalculable de la sanitat pública.